sempre el natural, no és plàstic, no ses gomes, no. Llavors ho veiem tirat a voltes per tot, i això no, això és crema, és natural, és una herba. Tot allò s'espart, tot això s'espart. A veure, per què és important? Perquè no es gastes plàstic, i tens endarrere no hi havia plàstic, no hi havia res. I la gent se feia senaons així per anar a comprar, senaves per anar a plegar garrofes, per anar a plegar manllets, i se feia tot. Això dura temps, Això pot durar molt, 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 molt. Ho estenem una banda que no hi toqui la rosada. Vaig d'un porxet, que sequi. Quan has fet els 30 dies que està sequet, ho posam amb aigua de la mà. I li canviem l'aigua 2 o 3 voltes. I en els 30 dies o alguna cosa, ho estires l'aigua i ho duc a la mà i ho ben rebeig o manat, i llavors tornem a estendre i deixar secar, llavors ja podem fer sedes. Claro, podem fer la corda per fer senaons. M'aixeco al matí, quan plou i fa fred, i penso, bueno, i ara me pots fer llata. Li dèiem llata. Això se diu llata. Però els començois molta gent no ho sap fer. Costa. I es agafa així, veu? És una 13 en 13 cap, en 4 o 5 caps passant. I ara ja tenim un començoi, que és el primer que es fa, el començoi, que tot va per baix, i té 13 caps. Aquest petitet que s'escarrà és aquest trosset enmig. Passa per dalt, i no té tants de caps. Primer faig una tira, depèn lo gros que vulguis la neu. I aquest pot tenir 7-8 metres. Això es fa de pitre, antes de començar, 2 o 3 hores amb aigua, que s'aguanti un mil. 15, 16, 17, 18, 19 i 20. I ara això és el que ve esquerrar, que mos fa falta perquè no se veiguen els punts. Això ara hi posam un pes dalt i se queda perfecte. Això és el cul. Per quedar la volta n'agafam un d'aquí, 2 d'aquí, un d'aquí, 2 d'aquí. I va un i un, més que quan és aquí n'hi pots 2 per dar-li una miqueta de forma perquè no quedi tancat un senaó. I això és una sembradora per sembrar, es agafa així. Això es fa de pitre, doble cordella, una cordella es passa per aquí, així, i llavors cus, i queda en plat així. Les dones del camp igual recullen garrofes que pleguen matlles, que també cullen matlles i pleguen, que figues, que caven, que no sé, dur tractors, les dones del camp ho fan tot quasi. M'encanta anar a agafar l'espart, m'encanta trobar-me en aquelles esplanades, aquells puig buscant espart, m'encanta. Perquè l'antic ara s'ha tornat al camp, que s'havia abandonat tot. El camp estava tot abandonat i ara diu que no havia sembrat tant mai com enguany. Si no troben mestres no aprendran res.